aprovat el Pla Director Urbanístic d'Infraestructures de la ròtula Martorell-Abrera. El Baix Llobregat és una de les zones amb l'aire més contaminant de Catalunya l'any 2017. Es posa en marxa un dispositiu especial per la revetlla de Sant Joan a les platges. Molt bona tarda. El Pla Director Urbanístic d'Infraestructures de la ròtula Martorell-Abrera ha estat aprovat aquest juny. Ara està obert el termini d'informació pública perquè ciutadans, institucions i ajuntaments presentin al·legacions. En l'acord han participat els municipis d'Abrera, Martorell, Sant Esteve Sesrovires, Esparreguera, Olesa de Montserrat, Castellví de Rosanes i Castellbisbal. El Pla Director Urbanístic d'Infraestructures de la ròtula Martorell-Abrera és des del 4 de juny una realitat. El conseller de Territori i Sostenibilitat, Damià Calvet, va signar la seva aprovació inicial, juntament amb altres 25 expedients urbanístics que havien quedat aturats per l'aplicació de l'article 155. El pla abasta els municipis d'Abrera, Martorell, Sant Esteve Sesrovires, Esparreguera, Olesa de Montserrat, Castellví de Rosanes i Castellbisbal i s'ha redactat amb la participació dels consistoris afectats. El projecte, que forma part del Pla Territorial Metropolità, endreça les vies viàries i ferroviàries per millorar l'enllaç entre els municipis. El seu objectiu és ordenar les infraestructures del futur i n'hi diuen el pla director de la ròtula Martorell-Abrera precisament perquè és un enllaç de comunicacions importantíssim. És a dir, per Martorell i Abrera, però sobretot per Martorell, passen moltes infraestructures importants a nivell de país, però que en canvi tenen una mala connexió entre elles. L'alcalde de Martorell denuncia la lentitud amb la qual s'està executant un tram de la B40, que és el quart cinturó. Es va dissenyar fa 22 anys i pretenia unir les comarques de la regió més actives des del punt de vista econòmic, sense haver de passar per Barcelona. Es va crear un grup de les ciutats de l'arc metropolità que dibuixava una infraestructura viària ràpida de Vilanova a Mataró. Després de 2 dècades, l'enllaç continua fent-se amb comptagotes. Al mateix temps, ha estat suficient per fer grans millores de comunicació a Madrid. A Madrid s'ha fet la M30, la M40 i la M50. S'han fet 3 circunvalacions importants de la ciutat de Madrid. En canvi, l'arc metropolità, que és l'única circunvalació de tota la regió metropolitana, encara estem pendents de fer-la, estem fent tramets encara. El Pla Director Urbanístic d'Infraestructures lligarà la B40 amb la A2 i la A2 amb el cinturó oest, una infraestructura de nova creació. El polígon SEAT, per la banda del darrere, tindrà un cinturó que lligarà la B40 amb la C243, que és la carretera de Capellades. El Baix Llobregat ha estat una de les zones amb l'aire més contaminat de Catalunya aquest 2017. Així ho denuncia Ecologistes en Acció. La comarca forma part d'una àrea que també engloba Barcelona i el Vallès. El Camp de Tarragona és la segona gran zona afectada. Uns 4,5 milions de persones van respirar aire contaminat a Catalunya l'any 2017, segons Ecologistes en Acció. Això representa el 97% de la població i el 88% de la superfície, és a dir, uns 42.000 quilòmetres quadrats. Aquesta confederació, que engloba més de 300 grups ecologistes d'Espanya, ha assenyalat 2 grans zones afectades. La primera és l'àrea de Barcelona i el Vallès Baix Llobregat, a conseqüència de l'intensa activitat industrial de la zona, l'elevada densitat del trànsit i el transport marítim del Port de Barcelona. La segona zona és el Camp de Tarragona, que combina les emissions del complex petroquímic amb el transport marítim del port. La contaminació que es genera arriba a les zones rurals allunyades i fins i tot a la regió pirinenca o als territoris del sud propers a l'Ebre. L'informe, elaborat per Ecologistes en Acció, ha tingut accés a les dades recollides en unes 800 estacions oficials de l'Estat, entre elles, per primer cop, les dels ports estatals. L'estudi constata que s'ha produït un augment general dels nivells de contaminació per partícules en suspensió, diòxid de nitrogen, ozó troposfèric i diòxid de sofre, el segon des de l'any 2008, l'inici de la crisi econòmica. A més, les elevades temperatures i la perllongada sequera, fruits del canvi climàtic, han augmentat els episodis de contaminació. Per això, Ecologistes en Acció demana que s'abordi aquesta qüestió com un problema de primer ordre. Cada any es registren fins a 30.000 morts prematures a Espanya per afeccions derivades de la contaminació de l'aire, segons l'Agència Europea del Medi Ambient.
Merche Marcos s'ha convertit, després del procés de primàries, en la nova secretària general de Podem a Sant Andreu de la Barca. Merche Marcos ha guanyat les primàries celebrades a Sant Andreu de la Barca derrotant a Naum Manuel Martín y es converteix així en la nova secretaria general de Podem a la nostra ciutat. Sobre todo porque mis compañeros y compañeras me han apoyado, han considerado que yo podía ser una buena candidata para ocupar este puesto. Marcos ha guanyat amb més del 50% dels vots, concretament amb un 51,67% respecte al 46,67% de Naum. Un camí en positiu i obert a tothom. La configuración en el municipio de un Podemos fuerte, un Podemos participativo, un Podemos feminista, un Podemos que aglutine todo, con capacidades para aglutinar el máximo de ciudadanos del pueblo. Enfilant ja les eleccions municipals. De cara al rumbo de las municipales 2019, que lo tenemos ya. Encara que està per decidir si finalment es presenten en coalició amb Iniciativa per Catalunya vers Esquerra Unida i Alternativa com a comuns o com Podem solament. Y un Podemos que la idea es confluir con fuerzas hermanas en el municipio, que es creamos un Catalunya, un Sant Andreu en Comú Podem. El que sí està clar és que a dia d'avui ja no hi ha dubtes de qui representa a Podem Sant Andreu de la Barca. Está claro que sobre todo los compañeros, compañeras, ciudadanos inscritos en Podemos que han decidido en mayoría que sea yo la que represente Podemos en el pueblo. Está claro que no hay ninguna duda al respecto, ¿no? Y entendemos que así es así. Un cap de llista que s'escollirà en primàries durant els propers mesos. Sant Andreu de la Barca ha volgut saber la valoració del candidat que ha perdut aquestes primàries i actual portaveu de Si es pot a l'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca, Naum Manuel Martín. Però aquest s'ha negat a fer declaracions a l'espera de la reunió que tindrà la propera setmana amb els seus col·laboradors. El PDeCAT de Sant Andreu de la Barca es presentarà a les properes eleccions municipals amb el nom de Junts per Catalunya o Junts per Sant Andreu. Ho decidirà la llista electoral en els propers mesos. Joan Gaspar, actual portaveu del PDeCAT a Sant Andreu de la Barca, ha explicat a Sant Andreu Televisió que la intenció de la seva formació és presentar-se a les properes eleccions amb un altre nom. Ara el Partit Demòcrata ha agafat també la marca aquesta, que és d'ella pròpia propietat, de Junts per Catalunya, per mirar de presentar-se a tots els municipis com a Junts per Catalunya. Com va aprovar el passat Consell Municipalista de la formació política, la intenció és presentar-se aprofitant el nom de Junts per Catalunya i donant llibertat a les formacions locals per adaptar el nom. Com a Sant Andreu de la Barca seria Junts per Sant Andreu. Podem fer servir això com podem fer servir, diguéssim, PDeCAT. De fet, encara hi ha algun poble que fa servir Convergència. Però això és una hipòtesi encara per confirmar, ja que s'ha de consensuar amb la militància. A les properes municipals hi haurà una llista que volem que sigui totalment transversal. Transversal vol dir que no la formaran gent només del partit, militants del PDeCAT, militants del que seria Junts per Sant Andreu, militants, no. També simpatitzants. Aquests simpatitzants o aquests voluntaris de treballar per al poble seran els que decidiran si volen fer servir el nom de Junts per Catalunya o Junts per Sant Andreu. La meva opinió particular, Junts per Sant Andreu. El que sí està confirmat és que l'actual portaveu no serà el cap de llista. I el 2011, quan em van proposar per ser cap de llista, vaig dir sí, però 2 legislatures. Aleshores això ho mantenc i crec que és de sèrio fer-ho. Si hagués tingut, diguéssim, uns vots molt favorables, em plantejaria potser una altra legislatura, una més. Però tenint els vots que vam tenir, crec que m'he de retirar. Però no a tothom li agrada la decisió que la formació política es presenti utilitzant les sigles Junts per Catalunya. Diputats al Parlament de Catalunya com Aurora Madaula o Josep Costa així ho van fer públic fa uns dies a través de les xarxes socials. És lícit que pensin que èticament no. Nosaltres ho agafarem perquè creiem que això ens donarà i ens ajudarà, diguéssim, a tindre més èxit. Una decisió final, amb quin nom es presentaran en les properes eleccions municipals el proper maig del 2019, que es decidirà finalment en els propers mesos. Molins de Rei ja té Partit de Catalunya en Comú a nivell local. Els partits i simpatitzants han aprovat per unanimitat la nova coalició que es presenta per fer front a les futures eleccions de l'any 2019 i que engloba personalitats d'iniciativa per Molins de Rei i Molins Camina. A Molins de Rei s'ha creat l'organització política local de Catalunya en Comú, el que anomenen Grup Motor Local per enfocar les eleccions municipals del 2019.
Aquest grup motor que s'ha presentat és fruit del consens de diferents persones i partits, com Molins Camina i Iniciativa per Molins de Rei, disposades a anar juntes en un partit únic per crear una alternativa d'esquerres. L'acte d'avui és l'impuls del grup motor a la creació del Comú de Molins de Rei. És traslladar l'organització de Catalunya en Comú al territori, en aquest cas a Molins de Rei, per tal de començar ja a preparar les bases del que seran les confluències cap a les municipals 2019. El passat 22 d'abril es va aprovar els Estatuts de Catalunya en Comú, on un dels temes que s'hi tractava era el desplegament territorial. La intenció és crear comuns a nivell municipal arreu del país. No pretén ser una organització definitiva, sinó una plataforma per passar un període de transició. La intenció és unir-se per fer més força i treballar junts pel mateix objectiu, malgrat vinguin de passats diferents. Els nostres orígens són molt diversos, però això, si ho sabem viure com una gran riquesa, doncs això sempre ens ha de ser una palanca de llançament. Però alhora també som conscients que els nostres orígens no són ni de gent acomodada, de gent tranquil·la, ni de gent pacífica. Nosaltres venim d'orientacions i d'accions radicals i de conviccions fortes. I per tant pot ser normal, i jo ho dic així amb tota frescura, però també amb tota valentia, de dir, hi pot haver moments en els que tinguem visions no del tot coincidents, potser a vegades discrepants, però jo sí que tinc clar que sóc un element, una persona que això m'agrada. El grup motor proposava Anna Maria Aroca i Jordi Pedrol com a coordinadors, Gerard Corredera i Ivan Torres com a organitzadors, Júlia Bosch i Miquel Àngel Pozo de Comunicació i Júlia Fernández i Teresa Polo a Feminismes. La proposta ha estat aprovada per unanimitat pels seus militants i simpatitzants i per tant queda consolidat el nou partit de Molins en Comú. A partir d'ara tocarà treballar per establir les bases de l'organització i preparar el programa electoral de cara al 2019. S'ha aprovat el Pla Director Urbanístic d'Activitat Econòmica del Baix Nord, que abasta Martorell, Abrera i Sant Esteve Sesrovires. L'objectiu és ordenar 3 sectors d'activitat econòmica vinculats a la logística, la indústria i els usos terciaris. La Comissió Territorial d'Urbanisme de Barcelona va aprovar el 19 de juny el Pla Director Urbanístic de l'Activitat Econòmica del Baix Llobregat Nord, que afecta Martorell, Abrera i Sant Esteve Sesrovires. Aquest pla pretén generar noves oportunitats de desenvolupament econòmic i territorial, dotant de sòl suficient l'empresa SEAT i les indústries que treballen en connexió amb aquesta. Tot el que va al voltant de la factoria SEAT és molt important i dels 15.000 treballadors que té SEAT en plantilla, aproximadament n'hi ha 42.000 més que estan al voltant, que no treballen directament per SEAT però que són treballadors indirectes de la mateixa factoria SEAT. Aquest pla director el que preveu és dotar de sòl suficient a tota la factoria, al voltant de la factoria, perquè la factoria no es pugui quedar encursetada, ni la factoria ni totes les empreses auxiliars que treballen al seu voltant. El pla aposta per promoure el desenvolupament econòmic de l'empresa SEAT i de les seves empreses proveïdores com a grans centres d'ocupació. És posar les condicions perquè l'activitat econòmica es vagi generant. Sempre diem que és molt bo que generi activitat econòmica perquè això vol dir que genera riquesa, per tant, ocupació. I en el cas de SEAT és ocupació industrial, que són llocs de treball molt consolidats i molt més ben remunerats que els llocs de treball menys qualificats. El Pla Director Urbanístic de l'Activitat Econòmica del Baix Llobregat Nord ordena 3 àrees d'activitat econòmica. La primera és el sector Cinturó Oest, que abasta els terrenys de la factoria SEAT des de l'avinguda de Can Amat, a l'extrem nord, fins al Parc Forestal de Can Casas, al sud. La segona zona correspon a aquest sector, a la Can Casas, i està delimitada al sud per la línia de ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya, a l'est per l'antiga carretera N2 i a l'oest pel ramal d'enllaç a la 2 i la P7. I el tercer i últim sector és el de Xàmenes, que està ubicat entre Martorell i Sant Esteve Sesrovires. Aquests dies s'aplicarà un dispositiu especial per la revetlla de Sant Joan a les platges. Estarà prohibit encendre fogueres a les platges perquè suposen un perill públic, ja que la gent es pot cremar amb les braces o punxar els peus amb els claus.
El Servei de Platges de l'AMB i els ajuntaments metropolitans posen en marxa un dispositiu especial que consisteix en una neteja intensiva de les platges entre les 6 i les 9 del matí del 24 de juny. L'objectiu d'aquest horari intensiu és permetre la celebració de la revetlla sense restriccions horàries i tenir les platges impecables a primera hora del matí i del dia següent. Aquest dispositiu comptarà amb 150 operaris, 3 camions compactadors, 9 garbelladores i 30 vehicles 4x4 que realitzaran les tasques gràcies a l'ajuda de policies i Mossos d'Esquadra. Els cossos de seguretat s'encarregaran de pentinar la platja i avisar a tothom que abandoni l'espai de sorra per garantir el bon treball dels efectius i la seguretat dels usuaris. L'AMB assegura que el més important és garantir aquesta seguretat dels usuaris i per això estarà prohibit encendre fogueres a les platges. La policia local de Sant Andreu de la Barca intensificarà els controls d'alcoholèmia durant la nit de la revetlla de Sant Joan. La policia local de Sant Andreu de la Barca està duent a terme durant tota aquesta setmana una campanya conjunta, la campanya d'alcoholèmia i de drogues. Una campanya coordinada des del Servei Català de Trànsit i que s'intensificarà la nit de la revetlla de Sant Joan. Que és una campanya que es fa durant l'any diverses vegades i que precisament s'aprofiten aquest tipus de celebracions per intensificar encara més la campanya. Encara que sembla obvi, s'han de llançar consells no tan sols per la nit de la revetlla, sinó per aplicar-los durant el dia a dia. Bé, el consell fonamental, bàsic, essencial, valgui aquí la redundància, és que beure zero, si s'ha d'agafar el vehicle. Qualsevol tipus de vehicle, bicicleta, moto, turisme, no s'ha de beure gens perquè el fet de tenir uns certs graus d'alcohol a l'organisme, això provoca que ens disminueixin les nostres percepcions de distància, de visió, i això siguin elements importants per perdre les facultats i tenir moltes més possibilitats de ser provocadors d'un accident de circulació. Recordem que la taxa per poder conduir sense sancions és de fins a 0,25 mil·lígrams d'alcohol per litre de sang en la prova d'aire aspirat. A partir de 0,50 mil·lígrams d'alcohol per litre de sang s'incorre en una sanció penal. Per als conductors novells i professionals, la taxa per no incórrer en sancions és de fins a 0,15 mil·lígrams per litre de sang. La revetlla, sens dubte, és una de les nits que més pot incentivar el consum d'alcohol, però qui hagi de conduir, alcohol, 0,0. Aquest matí eren moltes les persones que hi havia a la gran botiga Estalella, ubicada entre els municipis de Gavà i Viladecans, comprant petards, bombetes, fons de colors i tot tipus de focs artificials. Un dels seus treballadors ens ha explicat quins són els productes pirotècnics que més s'estan venent enguany i ens ha donat alguns consells per viure una revetlla amb precaució. Els venedors de focs artificials preveuen fer una bona campanya aquesta revetlla de Sant Joan. A la gran botiga Estalella, situada molt a prop del barri de Gavamar, són moltes les persones que ja hi han anat escalonadament per comprar tot tipus de petards. L'avantatge que estem tenint és que la gent ha vingut abans, hi ha una sèrie de promocions i d'ofertes que fem que la gent s'ha engrescat molt i ha vingut molt aviat. I el que està fent això és que aquests dies tampoc al matí tinguem un overbooking de gent com potser altres anys, que els primers dies no venia molta gent i s'acumulava els 3 últims dies que teníem cues molt llargues. Hi ha qui compra una gran quantitat de petards o tan sols bombetes, qui prefereix trons o fonts de llum, però en qualsevol cas el més demandat són els lots, amb els que es poden obtenir grans descomptes. A la gent li agrada molt comprar els lots, sobretot els lots de llum, els de tro i llum. Per què? Perquè hi ha molta varietat. Et combinen el tro, et combinen fonts de llum, et combina també per totes les edats, per més petits i per més grans. La gent que ve amb família no se sol complicar la vida. Agafa això, els lots que et dic i ja està. Comprar petards en establiments autoritzats com aquest, encendre'ls seguint les instruccions i no llançar-los mai contra ningú són només algunes de les recomanacions que cal tenir en compte per gaudir d'una revetlla amb precaució. El tema de seguretat, sempre petard al terra, matxero no, sempre una metxa que aquí les posem i la veritat és que és el que s'ha de fer, és el que s'ha de fer servir. Metxa, una distància de seguretat prudent i res, a gaudir de l'espectacle. Allà on es facin revetlles, a més, cal recollir la roba estesa i els tendals i tancar portes i finestres.
2.000 euros l'any, el mateix que 3 sous mínims o més aviat el preu de 4 quotes anuals en un gimnàs. Un estudi ha revelat que a Espanya, el país amb més bars del món, els espanyols gasten 2.000 euros l'any en bars i restaurants, 4 cops més que els diners invertits en gimnasos. Més terrasses que peses. Un estudi ha revelat que els espanyols gasten 4 cops més diners en begudes i menjar als bars i restaurants que en quotes de gimnàs. I tot i que la desproporció és elevada, alguns no semblen gaire sorpresos. M'ho imaginava. Veient com és el país, pues sí, yo me imaginaba. 4 veces más gasto normal que en un gimnasio, sí, me lo puedo imaginar. Sí, porque actualmente, sobre todo los adolescentes y los niños que están creciendo hoy en día vienen con unos hábitos de salud bastante deficientes. Sobre todo ahora en veranito ves más gente en las terrazas, ¿no? que saliendo del gimnasio. Això sí, les sorpreses van en totes direccions. Actualmente, con la tendencia que hay de los bares, los españoles y tal, no me sorprende que la gente invierta más en gimnasios que en bares, algo que me sorprende gratamente. Davant els prop de 500 euros que pot costar la quota anual a un gimnàs, cada espanyol gasta de mitjana al voltant de 2.000 euros en cerveses i tapes. Espanya és el país amb més bars per càpita de tot el món, un local per cada 175 habitants. No és estrany, llavors, que els resultats de l'informe s'atribueixin a una qüestió cultural. Jo crec que tenim una cultura molt de bar. Al fin y al cabo, lo que es el tema de los bares es una cultura que la tenemos muy aquí. La meitat dels encastats de l'estudi asseguren estar intentant o haver intentat portar una dieta i cuidar el que es menja. El secret, sembla, és mantenir l'equilibri. Creo que lo justo es un equilibrio, ¿no? Están bien las dos cosas si sabemos equilibrarlas. Tapas con los amigos para socializar y luego el gimnasio para bajar un poquito la barriguita. Hacer un poco de deporte y bueno, si se tercia de ir a tomar una berrica se va también a tomar, ¿eh? Sembla difícil trencar tòpics amb estudis com aquests. Convidem a qui entristeix amb aquestes dades a córrer per deixar enrere les penes i no a beure per ofegar-les. L'Hospitalet té becats a 3 estudiants sirians. Formen part d'un programa de la Universitat de Barcelona on també hi col·laboren l'Ajuntament de Barcelona i de Viladecans. Els ofereixen vivenda i els ajuden amb les despeses. Em dic Mohamed Othman, soc d'Alep, fa 3 mesos que visc a l'Hospitalet. Tinc 25 anys, estic estudiant un postgrau a la UB, Arte per la Transformación Social. Soy Mohamed Isa, tengo 28 años y soy ingeniero civil y estudio aquí el máster. Aquests 2 joves sirians viuen actualment a l'Hospitalet. Formen part d'un programa d'acollida d'estudiants procedents de zones de conflicte que du a terme la Universitat de Barcelona. A través d'aquesta iniciativa poden venir a Catalunya amb visat d'estudiant per continuar amb la seva formació després que la guerra els impedís fer-ho al seu país. La guerra afecta a mi ciudad mucho. Había coche bomba cada semana, cada 2 semanas y la vida fue terrible, ¿sabes? Aquesta oportunitat em va canviar molt la vida perquè em va donar aquesta oportunitat, aquesta esperança de poder continuar els meus estudis, que ja no estic una persona incapaç, ja sí puc continuar els meus estudis, puc ser més productiu. Un cop arriben a Barcelona, la universitat els ofereix un curs pont perquè completin la seva formació aquí amb estudis de català, castellà i drets humans. Un cop finalitza aquesta etapa, els joves deixen la residència de la UB i marxen a viure en pisos, com el que ofereix l'Ajuntament de l'Hospitalet a la Florida. En el nostre cas, hi ha un habitatge on resideixen 3 estudiants que són a la ciutat i l'Ajuntament col·labora, diguéssim, a aquestes despeses de manutenció d'aquests 3 estudiants. El seu somni, però, és poder tornar a Síria per poder col·laborar en la reconstrucció del seu país. Que quan acabi la guerra tornaré a Síria per reconstruir gent i persones, ¿no? Quizás voy a hacer el doctorado aquí y volver para enseñar en mi universidad en Siria, pues ya está. Tenemos que entrar a Líbano, pues tenemos que pedir una cita para poder llegar.
El Papiol celebra el Festival de Fi de Curs de l'Escola Municipal de Música i Dansa, amb exhibicions de totes les expressions artístiques. Aquest moment motiva molts alumnes perquè és el moment d'ensenyar tot el treball realitzat setmanalment. El Papiol celebra el Festival de Fi de Curs de l'Escola Municipal de Música i Dansa amb exhibicions de totes les expressions artístiques. Aquest acte fa molts anys que es celebra i és molt important pels veïns i veïnes del Papiol. Per tant, aquest és el dia més important de l'Escola de Música, on hi participen tots els alumnes i professors, el moment culminant on es mostra a les famílies tota la feina que es fa setmanalment a les aules. I l'objectiu fonamental de l'Escola de Música és que la gent aprengui, els nanos, els nois i noies i la gent gran també, aprenguin a gaudir de la música. Si a més algú s'hi vol dedicar professionalment, també té la possibilitat. Cada any es busca una temàtica interessant i atractiva pels alumnes. Un treball interdisciplinar molt gran. A nivell d'organització representa moltes hores de feina perquè s'ha de quadrar, que no coincideix, que han de tocar, ballar, actuen diferents vegades al llarg de la funció. Per tant, però val molt la pena fer aquesta feina, ja veus, el resultat és molt positiu. Així doncs, aquest moment motiva a molts alumnes perquè és el moment d'ensenyar tot el treball i el moment en què es fan protagonistes del concert. Sopar sota els estels, o a més. Ahir la Fundació Finestrelles va aplegar un bon grapat d'estrelles al seu jardí en un sopar benèfic, on va quedar clar que les veritables estrelles de la nit eren els usuaris de la Fundació. La primera nit d'estiu encara era clara quan aquí a baix, a Esplugues, als jardins de la Fundació Finestrelles, començava un àpat molt especial. Ahir es va celebrar per primer cop el sopar solidari 5 estrelles a Finestrelles, un esdeveniment benèfic que busca recaptar fons per financiar la feina que es fa des de la Fundació amb persones amb discapacitat intel·lectual. Van ser ells, de fet, els usuaris de la Fundació, els que van posar veritable llum a l'acte d'ahir. I ens acompanyen les estrelles, que són els nostres usuaris, i volem celebrar-ho i volem, naturalment, recaptar fons per la Fundació. Usuaris estrella, però també estrelles mediàtiques. El sopar va començar amb snacks d'alta gastronomia, preparats al moment en un show cooking pensat per Joel Castanyer, xef del restaurant Estrellat La Buscana, que va portar gratuïtament tots els productes del sopar d'ahir. Mentre tots provaven l'aperitiu, una altra estrella, aquest cop futbolística, apareixia als jardins per demostrar que col·laborar és responsabilitat de tots. Yo creo que vale la pena que yo, pero más gente se colaboró con esta muy buena organización. Després dels snacks, tothom a taula a degustar un menú de nivell. Abans, però, una altra estrella, la televisiva, mestre de cerimònies de l'acte, va voler fer honor al nom del sopar. I per tant miraré d'explicar com es troben estrelles aquest nit d'estiu, aquestes nits d'estiu, com es fa per trobar l'estrella polar, com es fa per trobar el cigne, com es fa per trobar les estrelles, veurem aquesta nit. Malgrat la claretat inicial, les estrelles van acabar arribant al cel del jardí de Finestrelles. Tot i això, ningú oblida en cap moment quins eren els veritables protagonistes de la festa. Avui al Cinema de les Plaus s'ha celebrat un projecte de curtmetratges de l'Escola Sant Marc de Sarrià, que té com a objectiu estimular la creativitat dels alumnes interessats en el món audiovisual. Premarcs és un projecte que porten a terme a l'Escola Sant Marc de Sarrià i que va néixer fa 3 anys i que en aquest temps ha anat evolucionant, trobant en el cinema l'eina ideal per estimular la creativitat als alumnes de secundària capficats en la realització d'un curt, la resolució final a un treball vertader de projectes més enllà de les àrees i matèries. El meu curt és un curt d'animació 3D i tracta sobre un avi que escriu un llibre i és la història de l'avi del llibre, tracta d'això. I he après moltes coses, com a treballar en equip, com fer un curt 3D, com escriure un guió, perquè això és molt important, coses que abans no sabia, com el tipus de lletra i l'estil de lletra i els aspectes formals no es coneixia, però ara sí, gràcies als marcs. Des del Col·legi Sant Marc aprofiten aquest fet i proposen activitats que apropin el llenguatge audiovisual a partir de la pràctica que encarna el treball de síntesi. La fase de creació d'un curt integra tantes àrees diferents que al final acabes veient que el que escriu, doncs, clar, té un tema
lliure o guiat, digue-li com vulguis, però pot desenvolupar això amb el que ell cregui, o l'equip, perquè és treball cooperatiu, cregui. Aquell que li agrada el cinema, sí, certament amb la part potser més de gravació o de postproducció, doncs potser s'hi dedica més, però jo crec que en general el que té aquest projecte és que nanos que potser en altres matèries o altres àrees no destaquen tant, aquí comences a veure que tenen una certa sensibilitat o una certa facilitat i inclús un cert gust per tirar endavant tasques que normalment no fan, i llavors, clar, això anima molt també, com a docent, veure que els nanos a nivell social agafen prestigi, nanos que potser en altres matèries estan més porucs, aquí els veus envalentonats, i llavors això penso que a més és una gran tasca de cara a la seva cerca professional el dia de demà i personalment en les seves relacions personals, o sigui que no considero que sigui només un projecte acadèmic aquest. Aquest any hi han participat fins a 120 alumnes del col·legi. Activitats com elaborar un guió, fer un pressupost i dur-lo a terme, triar un tema de fons, actuar davant la càmera, postproduir amb efectes digitals o tenir una bona idea són el reconeixement final a un any de feina. El club de futbol Gavà continua confeccionant la plantilla de cara a la propera temporada. Aquest dijous, a l'estadi de la Bòbila, es van presentar 3 nous fitxatges i es va fer pública la renovació de Marcos López. Els nous jugadors que vestiran la samarreta blaugrana són Adrián Pérez, Joan Vázquez i Albert Llorca, conegut com a Doubi. Pérez ve del Sant Cugat i jugarà en la posició de lateral esquerra. Doubi també reforçarà la defensa. El central arriba procedent de la Muntanyesa. L'altre nou fitxatge, Joan Vázquez, arriba procedent del Begues i espera continuar amb l'olfacte golejador que tenia a segona catalana. Intento siempre dar todo, lo mejor de mí. En estas últimas temporadas he tenido una parte más goleadora, aunque también me gusta jugar un poco más de interior, no tan de delantero, pero me adapto un poco al sistema que digan los entrenadores y nada. Bueno, puedo jugar yo principalmente soy lateral izquierdo, aunque también juego de central. Sí que es verdad que creo que rindo mejor y estoy más a gusto en el lateral. De joven era o delantero o extremo, pero conforme la velocidad he ido bajando yo también en el campo. Y nada, voluntarioso, esfuerzo, siempre intentando ayudar a los compañeros y dando el máximo siempre. De qui coneixen la manera de jugar els aficionats del Gavà és de Marcos López. El capità, qui d'acord entre l'escola i el Gavà va agafar de vacances, no ha tardat a posar-se d'acord amb el cos tècnic per renovar. Volví el día 11 y en estos días, cuando ya he quedado con Albert, con Iván y hablando con ellos, pues bueno, ya mi predisposición era renovar, si todo iba correcto y había un proyecto que era il·lusionante, que lo és. Tots 4 jugadors són conscients que la temporada serà complicada i més després que es vagin perfilant els equips del grup del Gavà. Espero un grupo pues bastante difícil porque al final han puesto los 2 equipos de Barcelona, tanto Júpiter como Montañesa, en el grupo nuestro, que es el grupo provisional, y ahora ha solicitado el cambio Manresa, que también es un equipo muy fuerte. El primer objetivo, como todos, es salvarnos primeramente y luego ya, si estamos bien posicionados, intentar subir la categoria. En els propers dies el club farà noves presentacions dels jugadors que conformaran el Gavà 2018-2019. I fins aquí l'informatiu d'avui. Recordin que poden recuperar aquest espai a www.etv.cat. Que passin molt bona tarda.